Hola, molt bona tarda. El sacerdot terrassenc Jaume Puig i Mirosa és un dels 522 màrtirs beatificats aquest diumenge a Tarragona. Juntament amb Puig i Mirosa s'han beatificat 21 màrtirs més relacionats directament amb la diòcesi de Terrassa, en una cerimònia no exempta de certes crítiques per no haver fet cap al·lusió a la Guerra Civil ni a la Reconciliació. De seguida els explicarem aquesta notícia, però també altres, que avancem al sumari. Aquest dissabte, 12 d'octubre, era un dels festius que la Generalitat autoritza a obrir els comerços. Han estat molts els botiguers de Terrassa que han aixecat les persianes. El Centre Aragonès de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el Dia del Pilar. L'acte central de la celebració ha estat la missa a la Catedral del Sant Esperit. Per primer cop, l'ofrena floral s'ha fet a la plaça Vella. El Terrassa no ha pogut sumar la cinquena victòria consecutiva. El conjunt de Miqui Carrillo ha perdut aquest diumenge per 2-0 al camp del Vilafranca i surt dels jocs de play-off descents. Aquest diumenge, a Tarragona, juntament amb Puig Mirosa, s'han beatificat 21 persones més relacionades directament amb la diòcesi de Terrassa, ja sigui per naixement, per exercici del ministeri o per ser el lloc on van ser assassinats durant la Guerra Civil. L'acte, esquitxat per certa polèmica, ha comptat amb l'assistència del bisbe Saiz Meneses. El bisbe diocesà de Terrassa, Josep Saiz Meneses, i el bisbe auxiliar, Salvador Cristau, han assistit aquest diumenge a Tarragona a l'acte de beatificació dels 522 màrtirs, una cerimònia la qual ha estat seguida per més de 25.000 fidels. D'entre tots aquests màrtirs beatificats per l'Església figura el sacerdot terrassenc Jaume Puig Mirosa, nascut l'any 1908. Primogènit d'una família molt cristiana i devota, va morir als 29 anys d'edat a Blanes després de 13 anys de professió religiosa. Jaume Puig va morir en mans d'escamots d'incontrolats l'any 1936, als inicis de la Guerra Civil, quan era director del Col·legi Santa Maria. Coincidint amb el procés de beatificació que va arrencar als anys 90, la Fundació Torre del Palau va presentar dies enrere un llibre sobre el beat terrassenc. El llibre és una segona edició, ara en català i amb nous testimonis, del que va escriure el germà del màrtir i monjo de Montserrat, Pere Maria Puig, als anys 60. Juntament amb Puig Mirosa, aquest diumenge es van beatificar 21 màrtirs més relacionats directament amb la diòcesi de Terrassa, ja sigui per naixença, per exercici del ministeri o pel lloc del martiri. D'altra banda, la Catedral de Terrassa acollirà aquest pròxim diumenge 20 d'octubre la missa d'acció de gràcies per la beatificació dels màrtirs relacionats amb la diòcesi de Terrassa. La missa començarà a les 8 del vespre i serà presidida pel bisbe Saiz Meneses. Canviant de tema, la majoria dels comerços de Terrassa van optar per obrir aquest dissabte. El 12 d'octubre era un dels festius que la Generalitat autoritza per obrir. Per a les botigues és una oportunitat més de remuntar la temporada. Els carrers del centre de Terrassa s'han omplert d'ambient aquest dissabte 12 d'octubre, un dia considerat festiu, però en què molts botiguers han aixecat les persianes. Aprofitant que el Dia de la Hispanitat és un dels festius que la Generalitat autoritza a obrir, han estat pocs els establiments que han fet jornada de descans. Un dia amb sort dispar pels comerciants pel que fa a les vendes. Complen, vull dir, sí. A més, ha canviat el temps, ens ajuda, fa més fred i la intenció d'ells és entrar, combinar, provar i comprar, vull dir que no ens podem queixar. Bueno, hi ha bastant moviment. Hi ha molt de moviment, el que passa és que de venda està una mica paradeta, però sí, de moviment sí que n'hi ha força. Un dia com el d'avui xoca una mica perquè, clar, no, en principi no s'hauria d'obrir, però bueno, la resposta dels clients és bona. Ara bueno, no hi ha gaire gent perquè és ja al migdia i no, la gent ja marxa a dinar, però sí, la veritat és que estem tenint feina. L'obertura de botigues un dia festiu també ha estat rebut amb bons ulls per part dels consumidors. Em sembla bé, és que de fet jo crec que obrir o no obrir les botigues hauria de ser pues, potestat de cada botiga. Si la botiga vol obrir i li sembla bé obrir, pues, cadascú allà amb la seva economia. No? Si ells poden pagar el personal, pues, em sembla bé. L'obertura ha permès als usuaris adquirir les compres amb major tranquil·litat i pels comerços és una oportunitat per remuntar la temporada. Convergència i Unió considera desmesurat l'increment lineal de l'1,5% que l'equip de govern vol aplicar en els impostos i taxes municipals el 2014. Critiquen que en el cas de l'IBI la pujada en els darrers 3 anys arribi gairebé al 20%. Sobre la nova taxa per habitatges buits no fan valoracions perquè asseguren que no els han aportat la informació suficient.
A més, lamenten que el debat de les ordenances no es faci juntament amb el de pressupostos i demanen al govern, com a mínim, un document amb les grans línies dels comptes de l'any vinent. Sí que és veritat que l'IPC d'agost doncs, estava per sobre de l'1%, però ara el de setembre és el 0,3 a nivell d'estat espanyol i el 0,5 a Catalunya. Per tant, no es preveu que sigui superior a final d'any de l'1%. Per tant, no podem estar d'acord nosaltres amb una primera valoració amb aquest increment. També dir que amb declaracions públiques doncs, que va fer l'equip de govern, en concret doncs, l'alcalde Jordi Ballart, va dir que es congelarien els impostos i no ho veiem pas de cap manera doncs, en aquesta proposta d'ordenances que se'ns fa. El Partit Popular tampoc veu bé les noves ordenances, el projecte, i anuncia que no recolzarà aquest projecte del govern. Demana que es congelin tots els tributs municipals. El grup critica els continuants increments dels darrers anys i que es faci pagar la crisi a la ciutadania. Com Convergència, lamenten que el debat dels pressupostos no es faci de forma paral·lela i la manca d'informació tant dels comptes de l'any que ve com de les pròpies ordenances, quan falten pocs dies perquè es porti al ple la seva aprovació. Pel que fa a la nova taxa d'habitatges buits, també es queixen que el govern els ha aportat poques dades. Un increment que nosaltres doncs, no recolzarem, que suma els increments dels darrers anys, és a dir, que en els tres darrers anys s'hauran incrementat pràcticament un 10% els tributs municipals i es continua fent pagar les conseqüències de la crisi econòmica amb la ciutadania amb un increment de la càrrega impositiva. Penso que era un moment per congelar els tributs municipals, ho era l'any passat també, abans també comentava fa 2 anys, però ara era un moment i també tenint en compte quina és la variació de l'IPC en aquests moments, que és d'un 0,3 i no d'un 1,5, que aquí s'agafen a la variació del mes d'agost. I aquí sí que em sembla que en el seu moment, abans de l'estiu, que van fer un anunci de que no es pujarien els impostos, els tributs municipals per sobre l'IPC, no van valorar les seves pròpies paraules, van voler fer un brindis al sol i des d'aquí la nostra crítica més contundent. Cada cop són més les persones i famílies que no poden pagar les factures de la llum o el gas i, per tant, pateixen pobresa energètica. Per analitzar i buscar solucions a aquesta emergència social, Iniciativa per Catalunya Verds presentarà una proposta de resolució al proper ple municipal. Un 15% de la població té greus dificultats per pagar les factures de l'aigua, la llum o el gas. El 2007, la partida que destinava serveis socials per ajudar les persones en risc d'exclusió social per aquest motiu era de 13.000 euros. El 2012, 5 anys després, s'hi van destinar 150.000 euros. Mentre el problema creix i es converteix en una emergència social, les grans companyies augmenten els seus beneficis malgrat la crisi. Espanya és el tercer país de la Unió Europea amb les tarifes energètiques més cares i on més han pujat en els darrers 3 anys. Per tots aquests motius, Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa presentarà al ple d'octubre una proposta de resolució per diagnosticar i pal·liar l'anomenada pobresa energètica a Terrassa. El primer que plantegem per abordar doncs, tota aquesta informació i conèixer del cert amb dades reals la situació que hi ha a Terrassa de pobresa energètica és crear una taula, la taula sobre pobresa energètica en el marc del Fòrum de Ciutadania. No? Seria l'espai on partits, agents econòmics i socials i les pròpies companyies valorarien la situació i acordarien possibles solucions. La moció també contempla l'assessorament de les persones i el control sobre les companyies subministradores perquè respectin la normativa vigent. A nivell general, demanen a la Generalitat que elabori un pla de xoc contra la pobresa energètica i volen que el govern de l'Estat congeli les tarifes al 2014, estableixi i tarifes especials reduïdes de gas i llum per a les persones en risc d'exclusió social i fixi una moratòria en els talls de subministrament durant els mesos d'hivern, com es fa a França per llei. Iniciativa recorda que amb la companyia de l'aigua local, Mina, s'ha aconseguit signar un protocol per prevenir talls i establir una tarifa social. En els 7 mesos que porta en vigor aquesta mesura, 324 persones s'hi han acollit.
El Centre Aragonès de Terrassa ha commemorat el Dia del Pilar amb una ofrena floral. Aquest cop, però, s'ha fet a la plaça Vella i no a la plaça Catalunya. L'acte central ha estat la missa a la catedral del Sant Esperit. També hi ha hagut moment per a les tradicionals jotes. El Centre Aragonès de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el Dia del Pilar. Per primer cop, l'ofrena floral s'ha fet a la plaça Vella i no a la plaça Catalunya, on s'havia realitzat els darrers anys. L'acte central de la celebració ha estat la missa a la catedral del Sant Esperit, en honor a la Mare de Déu del Pilar. Alguns membres de la comunitat aragonesa, vestits amb elements tradicionals, s'han ocupat dels cants de la missa i, en sortir, han cantat una jota acompanyats de guitarres. Per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, aquest acte demostra la diversitat de la ciutat. Terrassa és una ciutat molt plural, molt diversa, i amb aquest tipus d'actes ens reconeix a totes les persones que fa molts anys van venir d'Aragó i que, en definitiva, conformen aquesta ciutat real, no? Aquesta ciutat diversa, plural, i que la formen persones vingudes dels diferents punts d'Espanya, d'Europa i del món, no? És una cita obligada ja en el nostre calendari i d'alguna manera serveix per reivindicar tota la cultura i totes les aportacions que ens van fer aquestes persones. El president del Centre Aragonès de Terrassa, Ramon Pujol, s'ha congratulat un any més de la resposta dels aragonesos a aquesta convocatòria. Molt emocionat, molt. Bueno, ja ho heu vist vosaltres. El senyor bisbe sempre em felicita perquè diu, noi, no entenc quina poder de convocatòria. M'ompliu la Iglesia a tope, hasta la bandera, i és veritat, i és veritat. Doncs mira, és que hi ha molts manyos. I surten, aquest dia surten tots al carrer. Ara el Centre Aragonès de Terrassa ja prepara una gran festa al Teatre Principal per celebrar el centenari de l'entitat d'aquí pocs mesos. Diumenge, la Fundació Vicente Ferrer va organitzar una gala benèfica per recaptar fons per a un projecte a Nandapur. La intenció de l'ONG és la millora dels recursos hídrics a la comunitat rural de Nituru, a la Índia, on l'aigua és un bé escàs. La gala, el Centre Cultural, ha comptat amb l'actuació de 4 grups musicals. El grup de voluntaris de Terrassa de la Fundació Vicente Ferrer ha tornat a organitzar un any més una gala benèfica per recaptar fons per un nou projecte. El Centre Cultural s'ha tornat a omplir per col·laborar amb l'ONG i assistir a un concert en què han actuat 4 grups musicals d'estils diversos. En aquest cas, el propòsit és la millora dels recursos hídrics a una comunitat rural de l'Índia. És per la construcció d'un embassament a la zona rural de Nituru, en el districte de Nandapur, que allà s'ha d'aprofitar tota l'aigua que cau del cel perquè és l'única que tenen. Les pluges són molt esporàdiques i s'han d'aprofitar els monsons, que és quan realment cau aigua. Aquesta fundació treballa actualment en 3.093 pobles de l'Índia i beneficia a més de 2,5 milions de persones dels grups més necessitats. Vam començar padrinant 2 criatures, d'això fa aproximadament 15 o 16 anys. El primer moment que jo em vaig jubilar vam anar a l'Índia a conèixer-los personalment i a conèixer el Vicenç, que és una persona, ha sigut una persona extraordinària. I a partir d'aquí, la meva jubilació, vaig oferir-me per col·laborar amb el que fos. A partir de llavors jo he anat cada 2 anys, ja 7 vegades a l'Índia, i algú em diu, sempre ho deus veure igual. No ho he vist mai igual. Ho veus creixent d'una forma realment fantàstica perquè cada vegada hi ha més coses. L'ONG dedica els seus esforços a erradicar la pobresa i la marginació i segueix treballant supeditats a les necessitats diàries de l'Índia. El Terrassa Futbol Club no ha pogut sumar la 5a victòria consecutiva. El conjunt de Miqui Carrillo ha perdut aquest diumenge per 2-0 al camp del Vilafranca i surt dels llocs del play-off d'ascens. Els agarens han encaixat un gol en cada temps. En el minut 20, Oriol Molins ha fet el primer per als de l'Alt Penedès. Després d'acabar la pilota al pal i que Ortega salvés el gol, en la mateixa jugada, Molins ha aprofitat el mal refús de la defensa del Terrassa per fer l'1-0. El segon gol ha arribat als 3 minuts de la represa. Santi Triguero força un córner i ell mateix s'encarrega de llançar-lo directament a porteria. El davanter ha aprofitat la falta de concentració de la defensa garenca i una acció gens afortunada d'Ortega per aconseguir un gol olímpic. El Terrassa és ara mateix 5è. Diumenge rep la visita del Palamós. I en hoquei herba masculí, l'Atlètic ha golejat aquest diumenge al Barrocàs per 11-1. Per la seva banda, el Club Egara ha guanyat per la mínima el Júnior. Els dos equips egarens tenen ara els mateixos punts, però els de Can Sales se situen líders de la divisió d'honor.
La tercera jornada, la divisió d'honor masculina d'hoquei no ha comportat canvis significatius al capdavant de la classificació. Aquest cop, però, l'Atlètic li ha tret el liderat al Club Egara, tot i que els tots dos equips tenen una diferència idèntica de gols a favor i en contra, més 12. Com era de preveure, el conjunt que dirigeix Roger Pallarol s'ha desfet amb molta comoditat del Barrocàs. Després de guanyar els dos primers partits, per la mínima, aquest cop els de Can Sales han golejat per un contundent 11-1. L'equip gallec no ha estat rival dels groquinegres, que han estat molt superiors. Al quart d'hora, una bona jugada de Jan Malgosa ha acabat amb la bola al fons de la porteria, desviada per un defensa visitant. Jordi Carrera, de penal córner, ha fet el 2-0. Frank Di Mercurio i Marc Voltó han fet pujar el 4-0 al descans. A la represa han continuat arribant els gols de l'Atlètic. Fins a 9 jugadors diferents han vist porteria. Més complicat ho ha tingut el Club Egara per sumar 2 nous punts. Els ratllats han guanyat per 0-1 el Júnior a Sant Cugat. Tot i disposar d'ocasions en la primera meitat, l'únic gol del partit no ha arribat fins als 8 minuts de la represa. Pepe Romeu, de penal córner, ha donat la victòria als de Patricio Quinan, que continuen amb la porteria 0 en aquestes 3 primeres jornades. El coliderat d'Atlètic i Egara és possible perquè el Club de Campo no jugava aquesta jornada al disputar la primera ronda de l'Euro Hockey League. Tant els madrilenys com el Polo han acabat primers del seu grup. I en la categoria femenina, l'únic equip que ha guanyat en aquesta nova jornada de Lliga ha estat el Club Deportiu Terrassa davant el Castelldefels. L'Atlètic, però, ha perdut amb el Júnior i les noies de l'Egara contra el tenis. El Club Deportiu Terrassa ha sumat els seus dos primers punts a la Lliga gràcies a la victòria que ha aconseguit aquest diumenge davant del Castelldefels per 5-1. Un triomf que dona oxigen al conjunt d'Alejandro Ayabarrena, molt necessitat de punts abans d'afrontar el derbi contra el Club Egara en la pròxima jornada. Les agarenques, però, no han començat bé i han vist com les visitants s'han avançat amb un gol de Xari en el primer temps. Amb el 0-1 s'ha arribat al descans. Ha estat a la represa quan el conjunt de les Pedritxes ha reaccionat. Marta Folk ha tornat l'equilibri i Sílvia Gavarró, en el primer penal córner del seu equip, ha establert el 2-1. La sentència ha arribat amb 3 gols del Club Deportiu Terrassa en menys de 5 minuts. Chantal Giné, de penal, ha fet el tercer. La nord-americana Stephanie Hassey ha fet pujar el 4-1 i de nou Folk, a un minut per al final, ha tancat el marcador. Por el formato de la liga, yo creo que es más importante ganar que jugar bien, ¿no? Y estos puntos son vitales, pensando en lo que viene y pensando en el más allá también, ¿no? Uno nunca sabe. Y ganar te da una inyección de ánimo que esperemos canalizarla bien para enfrentar al llegar el domingo que viene con la misma actitud y la misma agresividad que tuvimos la segunda parte, ¿no? Els altres dos equips terrassencs han perdut. L'Atlètic ho ha fet per 4-1 al camp del Júnior. I això que Andrea Soler, en el minut 26, ha fet el gol per al conjunt d'Oriol Fèlix. Tot i marxar al descans amb avantatge, les santcugatenques han capgirat el marcador en el segon temps. Maria Romagosa, de penal, ha fet l'empat. Posteriorment, dues dianes de l'australiana Stephanie Riordan i una altra d'Anna Gil han col·locat el definitiu 4-1. El Club Egara, per la seva banda, ha perdut 3-1 al camp del tenis de Santander. Atlètic, 7è, Egara, 8è i Club Deportiu Terrassa, 9è, tenen 2 punts. I en waterpolo, dissabte es disputava la final de la Supercopa d'Espanya femenina. Una final on les noies del Natació Terrassa no van poder amb la superioritat de les del Natació Sabadell, que van golejar les agarenques per 21-1. Com era de preveure, el Club Natació Terrassa no ha tingut opcions de prendre al Club Natació Sabadell la Supercopa d'Espanya femenina de waterpolo, disputada aquest dissabte a les instal·lacions de l'Atlètic Barceloneta. El conjunt que dirigeix Nani Guiu ha estat molt superior, tal i com ho reflexa el 21-1 final. És el 5è títol consecutiu per les sabadellenques, mentre que per a l'equip de Xavi Pérez ha significat el premi al gran paper realitzat la temporada passada. El resultat és massa voltat, però és el nivell que hi ha a la Lliga. Hi ha un equip que està molt per sobre de la resta, que és el Sabadell. No hem d'oblidar que és doble campió d'Europa, que la majoria de les seves jugadores són campiones del món amb la selecció absoluta i això pesa molt. I nosaltres a gaudir, a aprendre i a seguir creixent com estem fent aquests anys i arribar el més lluny que puguem. I ojalà puguem tornar a jugar l'any que ve un partit com aquest, que això vol dir que hem fet una molt bona temporada. El partit ha començat amb la baixa de l'agarenca Lourdes Rubio, a qui se li han reproduït les molèsties musculars que arrossegava durant l'escalfament. Tot i aquesta absència d'última hora, el Natació no ha tingut cap tipus d'opció davant el vigent campió de Lliga i d'Europa i que aquest any està cridat a guanyar-ho tot un altre cop. Parcial d'11-0 del Club Natació Sabadell, que Gemma Gutés ha maquillat abans del descans amb l'únic gol terrassenc. A la represa tot ha continuat igual.
amb 10 gols més de les de Guiu per cap del conjunt de Pérez. En el capítol de distincions, la internacional Maika García ha rebut el premi a la millor jugadora del partit. Dissabte comença la Lliga i el Natació només pensa en sumar els 3 primers punts davant del Club Natació Rubí. Terrassa! Amb l'objectiu de fomentar la creació musical a la ciutat, els Bucs Bauman enceten diferents cursos formatius fins al desembre. La iniciativa formativa s'ha presentat aquest dissabte de forma molt original, amb un concert. Els cursos de formació musical dels Bucs Bauman d'aquest nou curs ja són una realitat. S'han presentat aquest dissabte al Bauhaus amb la presència de tots els professors que han explicat els continguts dels cursos que impartiran d'octubre a desembre. La idea és fomentar la creació musical i dinamitzar la música a la ciutat. L'objectiu dels cursos principalment és estimular la creació artística. Aquest seria el fons. O un objectiu una mica llunyà a poder. Un altre seria el de provocar una mica l'interès per qualsevol dels instruments que fem als cursos, tant pot ser de guitarra com de bateria com de baix, o fins i tot dels cursos de so. Els Bucs Bauman ofereixen, a banda dels cursos, locals d'assaig, un estudi de gravació o assessorament per orientar grups, entre d'altres. El responsable dels cursos, David Trevé, destaca les novetats d'aquest any. Els Bucs Bauman, des de fa 11 anys, que existeixen des de fa 11 anys, sempre s'havien programat cursos, però potser més bàsics, com podia ser de guitarra o de baix o de bateria, i ara hem introduït també un curs de cant, que és molt interessant, o un curs d'il·luminació d'espectacles en viu, i fins i tot aquests que et deia del tractament del soc. Els assistents han pogut gaudir d'un concert inèdit de tots els professors dels Bucs, que també han pujat de l'escenari per explicar i mostrar les possibilitats de cadascun dels instruments. El Festival Internacional de Blues de Cerdanyola arriba aquesta setmana al seu equador. El certamen celebra aquest any el seu 25è aniversari i es consolida com una cita ineludible per als amants d'aquest gènere i per a la ciutadania en general. Divendres al vespre, Montserrat Prat de Saba, més coneguda com a Big Mama, va actuar a la plaça Abat Oliva, acompanyada de The Crazy Blues Band. Dissabte al matí va ser el torn del grup cerdanyolenc Angue, amb Rocío Angue liderant la banda, i el nord-americà Nathan James al costat de Cool Grinders. Amb Angue com a talonera van sonar peces clau dels anys daurats del blues i el jazz. El públic, format per famílies en la seva majoria, van poder gaudir de la poderosa veu de la cantant del grup. La cita amb el festival va servir també al grup per estrenar un nou tema que formarà part del seu repertori Sorry. Unes 700 persones van assistir a aquest concert a la plaça Abat Oliva. El festival finalitzarà el proper diumenge amb el barbecue amb blues al Parc del Turonet. Marxem avui amb la música del cantant i actor Andreu Rifé, que ha actuat diumenge a la Nova Jascaba. Rifé ha presentat el seu darrer disc, Ping Pong, un treball que recull el tema Fil de llum de la sèrie Polseres Vermelles de TV3. Amb ell us deixem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Fins demà, que vagi molt bé.